A la ciutat i els equipaments no sabia que havien de pensar els despatxos i no sabien de pensar el carrer. El periodista i historiador Marc Andreu, autor del llibre Barris, Veïns i Democràcia, és un dels experts en moviments veïnals a Barcelona. Abans d'entrar a la seva conferència al Pati Llimona, repassem amb ell algunes fotografies de moments claus de la reivindicació veïnal. Ara tots tenim molt present la lluita de la plataforma d'afectats per la hipoteca, però en aquesta ciutat reivindicacions per l'habitatge n'hi han hagut sempre. Només es reivindica el parc i l'equipament, sinó que s'aixopluga l'associació de veïns i el moviment veïnal aixoplugava reivindicacions nacionals, reivindicacions ecologistes, i aquí queda molt ben exemplificat com una mateixa pancarta serveix per reivindicar moltíssimes coses. Ell ha estat el responsable d'iniciar el cicle de conferències Fem Història, Fem Barcelona, que té com a objectiu explicar la història de la ciutat a través de les xerrades d'acadèmics i veïns. La nostra idea d'aquest cicle de xerrades era agafar persones que estan fent aportacions a la història de Barcelona. Cada vegada n'hi ha més gent que està fent història, en concret, en aquest cas, història de Barcelona, perquè gràcies a hemeroteques que tenim, els arxius són molt més oberts que abans, gràcies a la divulgació que permet internet, doncs això ens trobem que molta més gent, més enllà de l'àmbit acadèmic, està fent història i hem volgut recollir la veu d'algunes d'aquestes persones que estan fent recerca. Com aquesta de Marc Andreu, hi haurà 6 conferències més, una cada setmana. L'última, l'11 de novembre, totes elles al Centre Cívic Pati Llimona.